Avui, a La petita des de casa, descobrirem què li va passar a la mà del senyor Echegaray, un llibre fet per Diego Ortiz i Daniela Ortiz i publicat per A Buen Paso. La mà del senyor Echegaray, de Diego Ortiz i Daniela Ortiz. El senyor Echegaray va anar a la guerra amb dues mans, una i dues, i en va tornar amb només una. El que abans feia sense problemes, com lligar-se els cordons de les sabates, pintar grans quadres, obrir pots i ampolles o tallar-se una llesca de pa, ara li resultava molt difícil. El senyor Echegaray va decidir comprar-se un Garfi, com els pirates, però això no el va alliberar d'algunes complicacions. A la nit, pujava al terrat i pensava en la seva extremitat perduda. Ai, què n'hauria sigut de la seva mà? La mà se li apareixia en somnis i li portava flors meravelloses, gelats d'allò més bons. I mentrestant, a l'altra banda del món, la mà també somiava amb el senyor Echegaray. Ja separada del seu amo, va caminar tota sola pel camp de batalla, fins que un home, sorprès per aquell prodigi, la va capturar. Ara l'exhibia en un espectacle de varietats. A les nits, la mà recordava el seu antic patró. El trobava tan a faltar. Fins que un dia, acabada la funció, va veure l'oportunitat d'escapar-se. Va arribar en un poble desconegut i després de deambular pels carrers va topar amb una oficina de correus. Llavors va tenir una idea. Havia escrit tantes vegades aquella adreça que els seus dits es recordaven de cada lletra, de cada número, de cada coma, punt i coma i punt. I es va enviar i pop! L'endemà, al matí, quan va tornar a veure la seva mà, el senyor Echegaray es va desmaiar de l'emoció. Pof! Des d'aleshores, amb l'ajuda de la mà, el senyor Echegaray lliga els cordons de les sabates, pinta uns quadres meravellosos, tapa i destapa pots i ampolles i fins i tot es talla les coses com abans. I és que el senyor Echegaray i la seva mà són gairebé inseparables, perquè tots dos són els companys perfectes.